la relació Catalunya-Espanya està bastant debilitada. Durant molts anys hem intentat treballar en equip, treballar junts, que nosaltres els respectéssim en ells i ells en altres, i el Pujol ho va intentar de totes maneres, però fins i tot el mateix president Pujol s'ha donat aquests dies que és impossible, que el federalisme és impossible perquè no estan disposats a reconèixer que nosaltres tenim un patrimoni més elevat que el seu, i llavors el que fan és robar-nos uns diners que són nostres. L'única solució viable i possible actualment és la independència de Catalunya. És una relació, diguéssim, d'obligada submissió. Fa molt de temps que Catalunya està supeditada forçosament amb Espanya i ha arribat l'hora, crec que hem de dir prou, estem en un punt d'inflexió i si no l'hem de forçar aquest punt i dir que nosaltres volem parlar el català, que ens volem subministrar els nostres propis impostos i recursos econòmics i que volem la independència i ens la mereixem. Però ens estan utilitzant, és tal com està actualment també, perquè ens estan fent pagar coses, o sigui, paguem molts més impostos que la resta, els diners els hem de donar i aquí ens quedem sense. S'estan dient unes barbaritats enormes sobre els catalans, que no són pas veritat, però aquí jo mai ho he vist. I penso que la independència seria una bona solució, que Catalunya per si sola té moltes més possibilitats, són molt més catalans, crec, som els més europeus els catalans que els espanyols, i tot i que estiguem a Espanya no m'hi sento gens espanyola. O sigui, Espanya jo crec que només vol a Catalunya per interessos, no pas perquè se l'estimin ni res, sinó que per ells és una potència molt important. I en comptes de fer les coses bé i intentar cuidar Catalunya, fan tot el contrari i es porten malament, i crec que això no ajudarà a res, i arribarà un moment que Catalunya dirà prou. No? I Espanya ni abans, ni ara, ni mai voldrà escoltar-nos. I aquest és el problema que tenim. No? Llavors la independència seria la solució, això està molt clar, i és el que estem fent al Pubillatge, que estem des de la part que ens toca intentant lluitar perquè tinguem dret a l'autoestima que ens toca com a país i puguem avançar cap a la independència. Ara mateix és una relació molt forçada. Crec que són dos territoris que identitàriament divergeixen molt, tenen punts en comú, però aquests punts en comú no són prou forts com per establir un vincle que permeti que les dues nacionalitats convisquin. I últimament, des d'Espanya, crec que ens estan tirant moltes pedres a la teulada i crec que hauríem de fer alguna cosa perquè això no es pot permetre. És una relació que difícilment pot tenir una continuïtat dintre d'un mateix estat o dintre d'un mateix àmbit de gestió del govern. El que seria més positiu seria que busqués, podríem considerar, l'autogovern o el dret a decidir i que els catalans poguéssim aconseguir tirar endavant amb el dret a l'autodeterminació.